我这里再补充一下，就是说我们这次改变啊，是在实施我们那个在本土化基础上，那个做那个国际化的战略步骤。为什么有这个改变呢？是基于说，因为说我们的董事会成员里面有那个大部分是中国人，但是如果不管从工作效率跟那个决策来讲啊，这个监督执行委员会是必须的。然后我们那个监督执行委员会的那个主席那个诺夫啊，他是有丰富的那个管理经验，包括说他现在律师所三百多个人，还有说他也是知名的律师，所以我觉得这种那个改变啊，接下来我们慢慢会看到说俱乐部从整一个那个效率来讲啊，会那个有那个比较大的改观。Volia afegir un punt, no? Tots els canvis que hem introduït, que acaba de presentar Xavi, és per reforçar l'estructura del club, al mateix temps que li donem molta importància als valors locals, sempre hem volgut que el club sigui un club internacional. Tots sabem que el Consell d'Administració, gran part dels consellers són consellers xinesos que no estan físicament a Catalunya. Per això hem creat aquesta comissió executiva i de supervisió del Consell, liderat per el conseller Adolf Rousseau, president de la comissió, un professional amb gran bagatge i experiència en gestió empresarial. Esperem que amb la creació d'aquesta comissió es pugui repercutir molt positivament en el dia a dia del club. A partir d'allà anirem remoldant, adaptant l'estructura del club en el millor model que li sigui per continuar creixent en aquest sentit. 我那个管理方式呢，就是说更偏向于喜欢说那个用那个当地的那个本土去管理啊，所以这个也是我们战略步骤的那个步骤的一个。El meu estil de gestió empresarial sempre he apostat per professionals locals. Aquest canvi precisament és per donar un pas més en aquest sentit. 而且也相信能够给我们两个 CEO 啊那个比较好的指导。I la creació d'aquesta comissió esperem que sigui per donar un gran suport als nostres dos directors generals. 那我这里又特别那个强调一点，就是那个俱乐部又感谢那个就是拉蒙啊，那个之前我们因为我们这个是之前那个计划的，但是因为在赛季比赛过程中，我们是那个不想说那个因为那个比赛，然后做变动啊，那个拉蒙在这里面做了那个大量的工作。Aquesta planificació ho teníem en ment abans de que comencessi la temporada, però els canvis no es fa d'un dia cap a l'altre. Per això, aprofitant aquesta ocasió, volem reconèixer i donar les gràcies a la feina que ha fet Ramon durant aquesta temporada. La seva dedicació és molt valorable, no? Està fent gran part de la feina que ara mateix hem creat una figura nova per reforçar-ho. No? 那未来拉梦呢，就是说主要的负责，就是因为他是那个企业的 CEO 啊，主要就负责那个更多牵线于商务这块，但是同时他是执行委员会的成员，他也监督整一个俱乐部的工作。Com que veieu en l'esquema, Ramon és conseller delegat, director general corporativa, però a l'hora és membre de la comissió executiva i de supervisió. Per tant, no només són tàries corporatives que li correspon com a direcció general, també farà la feina de supervisió en l'àmbit més ample de tot el club. 那个另外我又在这里介绍一下，就是大家可能都很熟的，就是说我们的那个前体育总监那个奥斯卡，那个我的那个之前也跟各位媒体朋友说过，就是说我那个接管这个俱乐部呢，是喜欢说在传承的基础上发展的，这个也是我们传承的一种方式。
我个人也好，就是说那个拉斯达也好，也很欢迎，就是那个西班牙人之前优秀的那个人才都回归。Aprofitant l'ocasió, també volem presentar a Òscar, una persona que ja tots coneixeu més que a sobre. La tornada d'Òscar coincideix amb la nostra idea de gestió, perquè tant pel club com el grup de Rastar, nosaltres apostem a la tradició, créixer amb la base de la tradició. Per això estem molt agraïts amb aquests professionals de l'espanyolisme que torni a casa, créixer conjuntament amb nosaltres. Oscar 那个在俱乐部工作十几年，也是去年那个被报纸评为西班牙人的最佳球迷。他在那个俱乐部财政那么那个艰苦的情况下，都能够说让俱乐部那个生存下来不降级，这个里面其实有他那个很大的功劳。Oscar no només ha estat més de 10 anys, quasi 20, en el club, i l'any passat va ser el perico de l'any. A part d'aquests factors, tots hem vist que durant els 3 anys que ha sigut director esportiu, el club passava per una època difícil financerament i ha aconseguit grans mèrits dins d'aquesta situació. Per això s'ha de donar-li aquest reconeixement. 另外，他跟我们的体育总监啊，那个拉尔丁是很好的朋友，所以我相信这个组合啊，未来会给那个俱乐部的那个进步啊，带来很大的推动作用。I a sobre és molt bon amic de Jordi Lardín, el nostre director esportiu, per això confiem que aquest equip que acabem de formar donarà un gran impuls pel creixement del nostre club. 因为那个接下来那个，就像刚才传媒总监介绍的，就是。拉尔丁会负责那个俱乐部最重要的那个工作，就是我们的职业球队了。这个是俱乐部的那个命脉。Tal com has acabat d'explicar, Xavi, Jordi s'enfocarà la seva feina en la part més important de l'àrea esportiva, primer equip i el filial. 所以我是那个比较那个对我们这种那个结构我是比较看好，然后接下来由那个奥斯卡来发言。No, per això, de moment, creiem que aquesta estructura és la millor que podem dissenyar per progrés del nostre club. 那个，首先我在这里那个又说明，就是我很那个信任我们现有的那个团队。那为什么又做这些那个改变呢？是基于说那个俱乐部那个未来，我们之前一直在倡导的，就是说我们有走专业化的道路。那我们这个团队呢，就是说它的知识面更广了。其实我相信未来我们的决策会那个更正确，或者那个正确的概率会更高。同时，那个也相信那个新的团队能够带领俱乐部一直往正确的方向在走。Primer de tot, vull dir que tenim total confiança amb els professionals que actualment està gestionant el club. Aquests canvis estructurals és per reforçar l'òrgan executiva i minimitzar els possibles errors. Tots sabem que la decisió d'una persona hi ha més probabilitat d'error quan una decisió és discutida i consensuada per un grup de professionals. 这个那个监督执行委员会实际上就是我们那个董事会的缩小版，他那个里面的成员都是董事会成员，可以这么说，就是说他是那个在执行那个董事会的决策，然后对董事会的决策进行监督，然后给两个总经理还有给我们那个俱乐部的高管啊，那个提供很好的那个顾问作用。Aquesta comissió executiva, com veieu, són membres que ja són consellers. També podríem dir que és una versió reduïda del Consell d'Administració. La comissió executa les decisions que s'ha pres el Consell d'Administració més efectivament
i supervisa si s'ha portat a terme correctament aquestes decisions. A més, dona un suport a les dues direccions generals i a tots els directius del club en el dia a dia del funcionament. 这个结构我们也有跟我们的教练做那个充分的沟通， 然后那个我们的教练也是比较认同我们这种改变。 I, per suposat, hem parlat amb Quique sobre la nova estructura i ell està molt content i molt d'acord d'aquesta nova estructura de l'àrea esportiva. 他同时也对我们新的那个管理团队很期待。 I està esperançat en començar a treballar amb el nou equip. 今年是在我们那个团队的努力下，几不管从提成绩也好，那个我们的那个商业发展也好，都达到说赛季前我们制定的那个目标。那新的赛季，我跟大家一样，都是那个一直在期待着，而且我们也在这里重申一个，就是说我们的发展是一步一步上进式的。 Podem dir que hem acabat amb una nota notable en tots els sentits, no només esportiu, perquè en l'àmbit social, comercial, hem pogut assolir els nostres objectius que vam posar al principi de temporada. De cara a la temporada que ve, sempre hem remarcat una millora progressiva. Tota la feina que hem estat fent i que farem a partir d'ara és per donar un pas més. Esperem una nota millor i uns resultats millors. 因为足球是我那个热爱的行业，它不光是那个用企业家去理解，那有时候这个热爱会使那个工作更努力。 El futbol és un sector emocional. No es pot comparar tan senzillament com qualsevol altre sector més empresarial. Per això em fa dedicar molt més temps i esforç en la gestió del club. No, 从来没看到说我也会用这么长的时间来谈判。 No només per aquesta vegada, en el cas d'Òscar, no? Fa un any i mig, durant la negociació de la compra del club, va haver-hi moltes negociacions maratonianes. I companys del grup Rastar li deia al president, mai t'hem vist dedicar tant de temps en una negociació. 最重要就是说，我们那个首先就是球迷群体又团结，这个球迷群体的团结呢，就是最好的那个最好对应对外面的手段。另外呢，就是说在团结的基础上，不停的加大我们这个球迷群体，包括说我们那个未来除了说在当地之外，还做一些那个国际化，就增加国际化的球迷。 那另外一个呢，就是俱乐部必须有自己的那个，自己的个性，然后弘扬自己的文化。相信说，通过我们努力啊，那个做更多的正面宣传，那个整个俱乐部会逐渐那个变强跟变大。 Lo principal es la unión entre la afición. Si no estem units nosaltres mateixos, no serem capaços de lluitar amb els nostres adversaris, no? Basat en la unió, hem de créixer la massa social també. No només localment, sinó també internacionalment. Ja estem treballant en ell. La unió, el creixement de la massa social, s'ha de construir sobre una identitat de club. Tal com ha parlat abans, Òscar, aquesta identitat s'ha de donar-li valor i projectar-ho cap a l'entorn, perquè la gent se senti una part seva, una identitat seva.